Vallgorguina és un municipi de poc més de 2.700 habitants situat al límit de la comarca del Vallès Oriental, a la vall de la depressió litoral catalana, entre la Serra del Montnegre i la del Corredor. A la dreta de la riera que porta el seu nom, el poble de Vallgorguina es troba envoltada de muntanya i boscos amb gran riquesa de fauna i vegetació, un entorn privilegiat pels amants de la natura, del senderisme o de la bicicleta de muntanya. Prop del nucli urbà hi trobem una construcció megalítica, el Dolmen de Pedra Gentil, que dataria com a mínim d'entre el 1500 i el 2000 abans de Crist, format per 7 lloses clavades verticalment, al damunt de les quals es troba la pedra de coberta, és el testimoni de la primera presència humana coneguda en aquestes valls. Els assentaments, la forma de viure dels seus pobladors, l'evolució humana a Vallgorguina sempre ha mantingut una estreta relació amb el seu entorn i en especial amb el bosc que ha marcat durant molts anys la pauta de vida de la seva gent. Aquesta relació amb l'entorn, la supervivència, l'explotació dels recursos del bosc, el conreu de la terra, va donar lloc a una forma de viure que ens deixa un important llegat històric i cultural, que es vol preservar amb iniciatives com la Fira del Bosc i la Terra, que es fa cada any per novembre, o el nou Museu del Bosc i la Pagesia, que recull un ric i interessant patrimoni de la forma de vida dels nostres avantpassats. El 1981 es creà l'Associació Cultural de Vallgorguina amb l'objectiu d'aprofundir en la recerca històrica del poble, la recuperació del patrimoni i de les seves tradicions. Al llarg d'aquests anys, entre altres coses, han creat un arxiu fotogràfic del poble, han catalogat les diferents masies del terme municipal i han restaurat el Dolmen de Pedra Gentil. Vallgorguina pot presumir, a més, de ser el centre del Parc Natural del Montnegre i Corredor, motiu pel qual alberga l'oficina del parc, que forma part de la xarxa d'espais protegits per la Diputació de Barcelona.